A l'atenció. Durant tot el dia d'avui, els regidors de Campos pel Canvi, el dos del PSM destituïts divendres passat i el del PSOE, que va dimitir acte seguit, han mantingut diverses reunions per estudiar quines mesures han de prendre. I és que des de divendres, Unió Mallorquina ha quedat en minoria al govern, amb tres regidors. El Partit Popular a l'oposició en té cinc. De moment, el vale del municipi Guillem Ginart ha hagut d'assumir les àrees de gestió dels exregidors Joan Joan, Guillem Vidal i Mateu Burguera. El Batlle tampoc ha amagat el seu descontent en les negociacions entorn al golf de Sant Baco fetes per la cúpula d'UEMA, que avui li ha demanat paciència per arribar a un acord que satisfaci totes les parts implicades. Urgeix estar tranquils. No, urgeix, posa molt nerviosos. Urgeix estar tranquils, a ser capaços d'esperar que passin els temporals, de seure'm-nos una taula i d'entendre i a ser flexibles en totes les parts. Jo estic convençuda que les persones d'Unió Mallorquina, tant en Guillem Ginart, que és un magnífic batlle d'Unió Mallorquina, com la directiva d'Unió Mallorquina, a la qual el pertany, trobarem la manera de conjugar els interessos favorables tant pel partit, per la seva ideologia, com pels interessos territorials dels municipis.